indústria, però sí de serveis, més propi de serveis. El cementiri de Cardedeu és un dels cementiris més significatius de Catalunya. És per això que, com en d'altres ocasions, el museu va tornar a oferir una visita guiada per l'arquitectura noucentista i les rutes funeràries que seguien a Cardedeu al segle XX. Malgrat la pluja intensa a les 11 del matí, es va decidir no anul·lar la visita guiada i començar a parlar d'aquestes tradicions i obres funeràries a partir de la plaça de Sant Joan. Des d'allà es va avançar cap a Sant Corneli, on es van comentar dues de les obres arquitectòniques segurament més relacionades amb el món fúnebre, la capella de Sant Corneli i l'església. Es van donar detalls sobre les seves façanes i sobre el significat dels motius i figures religioses de les seves parets. De tota manera, un cop es va arribar a la plaça de l'església, punt on s'havia d'iniciar la caminada que ressegueix el camí fet pels cotxes fúnebres fins al cementiri, es va haver d'aturar la visita per la intensitat de la pluja. Tot i així, aquells que estiguin interessats en realitzar o reemprendre la ruta funerària noucentista que ofereix el museu podran fer-ho a la primavera.